ser precursora en el tema de dades obertes i ja al novembre del 2010 obria un primer portal on es podien descarregar tota una colla de fitxers significativament importants. Al llarg d'aquests dos anys hem anat fent uns passos que penso que ens han ajudat a estar més avançats que no hi érem i la sessió d'avui ens ajudarà a compartir-ho. Hem de dir-vos que aquesta estratègia que hem seguit al llarg d'aquests anys ha quedat reflectida en un document important, que és el Pla de Govern Obert 2017-2018, que de fet ara estem a punt de concloure. Podrem passar comptes de quines són les actuacions que vam preveure que realment han pogut concloure's al 100% i quines altres ens han quedat més endarrerides i que per tant formaran part de les primeres, actuacions o de les primeres objectius que tindrem doncs, de cara als propers mesos. Dir-vos, abans d'entrar en la part més tècnica o potser més explicativa de la sessió, que com a servidor públic estar en un projecte d'aquesta envergadura és realment important. I vull destacar-ne dos motius. El primer, per la finalitat última que perseguim amb les dades obertes. Parlar de dades obertes no és només parlar de la tecnologia, dels bits, de quina plataforma farem servir, de com estructurem les dades, de les estandardificacions, de les visualitzacions que fem. Quan parlem de dades obertes estem parlant de qualitat democràtica, d'obertura, de transparència, d'una societat millor, de capacitat per generar beneficis econòmics. I això, com a servidor públic, imagino que tots vosaltres ho compartiu des de les vostres posicions, és important tenir aquesta visió que allò que fas transcendeix a una mera activitat administrativa o tècnica. El segon element és que és un projecte que ens ha tocat d'alguna forma impulsar, liderar, ser pivot, però és un projecte col·lectiu, no és un projecte que s'aneixi exclusivament a la nostra petita unitat de Direcció General de Transparència i Dades Obertes, a l'equip més íntim que avui podreu veure aquí sobre la taula. És un projecte col·lectiu que abasta des de les pròpies administracions en tota la seva radialitat, és a dir, arribem fins a l'últim servidor públic que té aquella informació d'una taula de no sé, d'entitats que estan molt interessades per la preservació d'un determinat col·lectiu d'ocells, d'un hàbitat determinat, a les grans polítiques. Aquesta visió col·lectiva, jo penso que avui la tenim representada en aquesta sala, la Núria abans ens ho comentava, tenim des d'activisme social, periodisme de dades, tenim empreses, tenim també representants del món local, de les diputacions, dels ajuntaments. Aquesta és la comunitat de dades obertes que pensem estimula aquest projecte. Fa pocs dies, de fet era dimarts, encara que el temps ens passa molt ràpid, ens van obsequiar, ens van reconèixer en els premis Alfonso Ortuño que organitza l'Escola d'Administració Pública de Catalunya amb un premi especial del jurat en el projecte de dades obertes. I el nostre secretari el primer que va dir és el premi és per a tota la comunitat de dades obertes. Aquest penso que és un sentit molt important d'allò que estem fent. Bueno, dir-vos finalment que amb aquestes dues visions, un projecte amb finalitat i un projecte compartit, passaria ara una part una mica més àrida, que és dir-vos què hem estat fent, què és allò que ens està motivant, compartir-ho amb vosaltres i també exposar-vos algunes de les línies que ens portaran més endavant. Aquest és un principi que el coneixem fàcil, és a dir, les dades obertes són dades que l'administració pública posa a disposició de la ciutadania. No entraré en una dissertació sobre què són les dades. Tenim el Marc Garriga que ens ho va difonent per tota la geografia. Jo sé que, a més, si algú té l'interès en el nostre portal pot acabar fent una repassada sobre això d'aquí, però aquest és el concepte sobre el qual estem gestionant el projecte. Per què? Perquè creiem que hi ha beneficis. I beneficis, bueno, molt evident, és la transparència. Transparència en un sentit que nosaltres ens l'agafem des de l'administració absolutament obert. Som conscients que a l'exposar-nos posant dades, els periodistes buscaran aquella informació que pugui ajudar a controlar la nostra actuació. Som conscients que amb la informació que posem demostrem a vegades debilitats perquè alguna informació no està prou neta. Però aquesta transparència entenem que és un dels valors que ens aporta i més fent-ho amb les dades obertes que permeten ser reutilitzades. No l'extendré en totes, però vull també parlar de la reducció de costos.
Aquí tenim el Xavi Puig, després ens parlarà, és el nostre director de l'àrea TIC. Quantes vegades no ens ha dit, Quim, Núria, això que estem fent ara i que només ens costa 30.000 euros, abans, fa 10 anys, ens hauria costat 350.000. Realment la tecnologia ens ha posat a l'abast eines que ens permeten fer coses molt complexes fa un temps amb uns recursos molt ínfims. I avui veurem exemples com, per exemple, com dissenyar, ensenyar amb un mapa de determinada informació o facilitar amb un gràfic la comprensió d'una cosa complexa. Aquí tenim representants també d'empreses que s'hi dediquen i, per exemple, fa pocs mesos, què dic mesos, fa dies, encara no setmanes, la Direcció General d'Atenció Ciutadana ens presentava una guia sobre visualització de dades per aportar a la comunitat de tota la Generalitat i, de fet, obert a qui vulgui, criteris per poder fer les dades comprensibles i de manera rigorosa. Destaco aquests dos elements, però podria fer-ne en qualsevol d'aquests altres. Quin és el canvi de paradigma que ens estem trobant? Doncs jo segurament em fixaria en dos, però n'hi ha un de molt destacat. I és, hem passat d'unes administracions que no cobrien la informació, que la informació es guardava en un calaix, que la informació era el poder que tenia aquell cap de servei o aquell subdirector per mantenir-se en el lloc, en unes administracions que estem disposades a posar sobre la taula les dades que tenim. És un canvi difícil, complex, però s'està fent. I s'està fent per aquest canvi de paradigma que hem passat de lleis que ens obligaven a ensenyar coses a lleis que ens estan dient, oi, això és el mínim, però obriu-ho tot. Aquest és el compromís que agafa la Generalitat. Tot allò que sigui informació pública, no posar-hi barreres i tant com sigui possible anar-ho posant en dades obertes, per tant en dades en estructura reutilitzable i accessibles i gratuïtes a tothom. El segon element d'aquest canvi estratègic ens ve per la tecnologia. És a dir, resulta que hem passat de disposar d'unes eines que feien molt difícil la compartició de la informació a unes eines que ho fan molt senzill. Jo ja sé que això es practicava a talletes, però no sé, quan vaig entrar a la Generalitat no hi havia ordinadors personals. Va ser una innovació que ens va venir. Avui en dia podem tenir una informació en el núvol compartible en el mateix moment amb tot un equip de treball que està treballant en aquesta informació o compartible amb qualsevol altre ciutadà del món. I és un canvi que el podem fer amb suma facilitat i sense grans complexitats. Per tant, tenim dos elements importants en aquest canvi de paradigma. Per un costat, deixem de tenir la informació tancada i l'obrim. Per un altre, tenim unes eines que ens ho faciliten. Dir-vos que en aquest camí hem fet coses, com per exemple endreçar en un única home totes les polítiques de dades de govern obert. La home la vam obrir ara ja fa un any i mig i en allà hi podeu trobar-hi les polítiques o la informació sobre les polítiques de participació ciutadana que impulsem des de la secretaria. També hi trobareu tot el portal de transparència, la informació necessària per tot el dret d'accés i, evidentment, un apartat destinat al que seria la projecció de les dades obertes, que bàsicament té dos peces. Un front office que arriba a través d'aquesta home de govern obert i després el back office, que en aquest moment l'hem confiat a una empresa tecnològica americana que va amb el nom comercial de Sòcrata, una aposta que va ser una decisió estudiada, meditada i valorada, calibrada en el seu moment, ja presa en l'any 2016, i que hem mantingut. Vol dir que sempre serà aquesta la plataforma, serà la plataforma que ens donarà servei, mentre no n'hi hagi una altra que ens el doni millor. Però a hores d'ara és una bona plataforma per al projecte que tenim entre mans. Aquesta és la combinació que us deia, és a dir, un accés des del portal o la benvinguda que donem a la secretaria, doncs, a qualsevol ciutadà que es vulgui consultar, i després accedim al primer element d'aquest servei de dades obertes, que és el catàleg. En parlarem. Com tenim avui en dia el nostre catàleg de dades obertes? Aquesta és una composició, veig que els valors no surten, però serà... Bueno, són d'aquestes errades de visualització.
En tot cas, tenim tres components, aquí n'hi ha quatre i us els explicaré. El component més petit de tots són fitxers que no són directament utilitzables, són fitxers, per dir-ho d'alguna manera, adjunts. Allò que teníem en els portals clàssics. Per tant, documents que només, o fitxers que només es poden descarregar. Pot haver-hi un zip, pot haver-hi algun tipus d'aquests documents que són tancats. Aquesta part d'aquí és bastant més gran. Estaríem parlant dels fitxers estructurats. És per mi la cirereta del portal. Aquells fitxers tabulars, endreçats, poden tenir 50 línies o en poden tenir un milió. Fitxer, en aquest sentit, és el de menys. Són fitxers que es poden atacar directament per les APIs que dona el sistema. Són fitxers que podeu descarregar. Són fitxers que es poden filtrar, seleccionar, dibuixar, fer-ne mapes. La pròpia plataforma ho permet, però és connectable amb qualsevol altre servei de dades que vosaltres vulgueu utilitzar. Per tant, aquests són els fitxers que per nosaltres té més valor tenir-los a la plataforma. Hi ha una segona part del pastís, que són mapes. Els mapes estan tenint una evolució enorme, vertiginosa. Fins ara els mapes eren fitxers molt especialitzats amb unes configuracions molt determinades, però a hores d'ara estem caminant cap a una configuració de fitxers amb dades geogràfiques que no deixen de ser més que un fitxer tabular. Tota la informació d'una zona geogràfica, pugui ser el dibuix d'una comarca, el dibuix d'una zona agrícola, es pot convertir en un camp, entre cometes, d'un fitxer de càlcul, d'un CSV, d'un Excel, explicat a base de coordenades i comes. Per tant, aquesta transformació que tenim ara aquí de fitxers que són específicament mapes, en un futur segurament seran simples fitxers tabulars que ens podran permetre aquesta informació de dibuixar coses en un espai. I finalment, tenim una altra part important, que són per ara enllaços. Nosaltres no renunciem a tenir en el nostre catàleg de dades obertes enllaços a altres serveis web, a altres punts del web de la Generalitat. I per què no hi renunciem? No hi renunciem perquè per nosaltres el primer valor és que tinguem un punt únic d'informació de les dades obertes de la Generalitat de Catalunya, i si pot ser, de tot Catalunya, del país sencer. I si això passa d'entrada per simplement fer una catalogació d'aquesta informació disponible en el nostre catàleg, ho farem. Per tant, aquí podeu trobar catalogada informació de l'IDESCAT, per bé que és descarregable en el web service de l'IDESCAT. Podeu trobar informació catalogada sobre el portal de dades obertes dels Mossos d'Esquadra, per bé que aquesta informació la teniu tabularment en el portal de dades obertes dels Mossos, i amb el temps anirem fent aquesta migració, quan faci falta, quan sigui convenient, quan ens porti valor afegit en l'aport a la pròpia plataforma. Aprofito per dir una cosa més. El catàleg de dades obertes del portal ja està indexat pel cercador de Google, el tenen en una versió beta, de dades obertes. És a dir, que qualsevol persona que utilitzi un cercador tan conegut i popular com és el Google per la part de dades, trobarà qualsevol dels fitxers que tenim catalogats. Pensem que això ens dona molta potència. Sabem nosaltres que el nostre catàleg encara no té la visibilitat que voldríem. Per exemple, no està catalogat en el portal de Open Data de la Unió Europea, però ho farem, de les feines que tenim en projecte. Però aquest és un element singular, que aquella informació que tenim no només existeixi, sinó que es pugui trobar. Va haver-hi també ara fa cosa d'un any, des de la Mical Wikimedia, que ens van fer una càrrega de dades directament en el núvol universal de l'apartat Wiki. Jo penso que aquests són els camins que hem de fer, ajudar-nos a compartir. Com estem fent la gestió del canvi? Perquè us deia, hem canviat de paradigma, bé, però tothom ho sap, tothom s'ha apuntat al carro, tothom ha entès que aquest és el camí que hem de seguir, en això estem. Avui és una sessió en la que tinc la fortuna de tenir gent que ja està convençuda, però fem altres sessions on tenim persones que realment desconeixen què són les dades, per què serveixen, a què vindrà tanta feina nova, tot el dia l'administració esteu canviant, quines ganes d'innovar que teniu, sou uns estressats i uns convençuts,
Bé, aquestes coses que ens trobem. No hi perdem, en aquest sentit, nosaltres la convicció. I aquesta és una mena de carusel de tot allò que tenim present quan ens relacionem amb el nostre projecte i quan estem plantejant que realment abordem un canvi cultural d'unes magnituds bastant considerables. Dir-vos que, ja ho repetiré, que som una unitat petita, però això tampoc no ens angunieja. És a dir, el fet que tinguem una unitat tractora petita no vol dir que l'organització no sigui gran. En aquest sentit, ens hem anat establint un equip, una xarxa, a nivell de la Generalitat, que bàsicament en què consisteix? El nucli dur, és a dir, aquest nucli que està concentrat en la secretaria, té, evidentment, el contacte amb la part tecnològica, que ens garanteix un producte, per tant, sòlid sobre el qual es pot treballar. Tenim, evidentment, doncs, el contacte amb la direcció estratègica que s'estableix amb un òrgan com és la Comissió de Transparència i Govern Obert de la Generalitat, un òrgan que està just per sota del Consell Tècnic, i a partir d'aquí ens escampem en xarxa cap als departaments, els 13 departaments de la Generalitat, on, a part de tenir els caps d'unitats d'informació com a element central de connexió, hi tenim identificades tant els responsables funcionals del concepte de dades obertes, que per entendre'ns serien aquelles persones que es responsabilitzen de l'oferta de dades d'aquell departament, com aquells responsables tècnics que són els qui d'alguna manera o altra garanteixen que els fitxers s'actualitzen, que segueixen els estàndards, que no hi ha hagut una caiguda de servei, etc. Això s'amplia, evidentment, quan dels departaments sortim cap a les entitats. I molt especialment, com he dit abans, amb aquelles entitats que són intensives en dades. Finalment, tenim una connexió de la qual estem molt orgullosos, que és la connexió amb el món local. La connexió amb el món local en la Generalitat de Catalunya es fa a través de la xarxa de governs transparents locals, un conveni que ja va signar l'any 2015 i que posa en una mateixa taula els compromisos que s'adopten des del món local i des de l'administració per avançar en govern obert. Un dels eixos d'aquesta taula, d'aquest compromís, és evidentment la transparència i molt especialment les dades obertes. Evidentment que aquí és un brindis en els tecnòlegs, quan diem, hem contractat una plataforma, la plataforma de Sòcrata. No és només la plataforma de Sòcrata, és establir tota una arquitectura de serveis que ens permeti que això funcioni, que neix des dels propis papòfis de la Generalitat i que ha d'arribar allà on la ciutadania, i quan dic ciutadania ho faig amb un concepte ampli, és a dir, una ciutadania que pot ser universitaris, pot ser investigadors, pot ser periodisme, pot ser activistes, pot ser empreses públiques, poden ser empreses privades, és a dir, amb un nivell ampli, que necessita que funcioni d'una manera molt ben coordinada. Avui veurem un exemple, de fet més d'un exemple, però agafo un que el portem a casa, que és el de les sol·licituds de dret d'accés. Des del tramitador genèric, que és el nostre back office, puja informació cap a unes taules que després nosaltres som capaços de publicar en el portal de dades obertes, en el servidor de dades obertes, i finalment exposar-ho a la ciutadania a través d'un visor que després no veurem en més detall. Aquesta és una estructura que no entraré en detall, però és per dir-vos que no només és una qüestió de tenim portal, tenim Sòcrates, hi ha una arquitectura al darrere que és molt rellevant. Què ens aporta aquesta plataforma? Ens citaré els que diuen aquí. Podem treballar grans volums de dades, tant fa que tinguem fitxers d'un milió de registres com de 50, els podem gestionar d'una manera senzilla, no com abans, que un dels elements que recordareu tots, i de fet encara en el portal anterior el teníem, era: havies de fer informació sobre comarques de Catalunya, doncs un fitxer per cada comarca. Havies de donar informació sobre els municipis, un fitxer per cada municipi. Per què? Perquè la descàrrega que tenies, aquelles connexions ADSL que no aguantaven res, no permetien descarregar fitxers grans. Això no ho tenim ara. Podem atacar directament un fitxer com el fitxer de contractació pública de la Generalitat, amb tota la contractació pública de la Generalitat, tota, no només d'un any, ni de dos, ni de tres, i no passa res, pots veure concretament un fitxer o analitzar-lo globalment. Són canvis realment molt grans.
En quant a les dades de qualitat i la gestió del catàleg, en ello estamos. Jo vull destacar el tema de la qualitat perquè estem fent un procés important de revisar tots i cadascun dels fitxers que tenim oferts. Això ens portarà temps, però estem fent-ho. Per tant, intentant de veure si les estructures són homogènies, si s'assemblen als estàndards o són iguals als estàndards internacionals, si podem compartir aquestes estructures amb altres administracions. Són canvis que, evidentment, tenim molt. Bé, dir-vos, i aquí torno a dir que tinc un auditori convençut, que el potencial de les dades obertes és múltiple, és a dir, tenim tot un eix que és l'obertura per l'interès públic, tenim tot un altre eix que és que ens permet l'automatització de processos i integració d'aplicacions, i finalment el de les visualitzacions. Deixeu-me entretenir en el de l'automatització de processos. Quantes vegades no heu necessitat una informació d'origen per a una determinada activitat que us compet que l'heu d'anar a buscar en una altra unitat de la vostra pròpia organització? Un trasbals. Que si assegurar els ports de connexió, que si aconseguir els permisos perquè aquelles dades viatgin. Escolteu, és molt més fàcil. Posem en un espai comú aquelles dades que són per compartir i agafem-les. Aquesta experiència ja l'estem fent nosaltres, per exemple, amb la informació sobre el codi de conducta dels alts càrrecs de la Generalitat. Agafem la informació de l'organigrama i de la informació de l'organigrama ens proveïm per dotar la informació de les reunions de grups d'interès, dels viatges, etc. Molt més senzill que qualsevol altra de les coses que fem. Són els camins que ens hem marcat i que són els camins que volem que la resta de l'organització segueixi. I pel que fa a les visualitzacions, doncs ja en veurem ara uns exemples. Aquest és un element que ja he comentat, és a dir, la informació tabular, totes les coses que ens permet fer, i que després veurem alguns casos. I dir-vos que en aquests 2 anys i poc que estem portant el projecte, entenem que ja hi ha alguns èxits raonables que avui comencem a compartir. No donarem avui l'exemple d'un cas que ens satisfà molt i que vam fer en col·laboració amb Obierto, que és, per exemple, el visualitzador dels pressupostos municipals. Si no heu tingut ocasió de mirar-lo, mireu-vos-el. Amb quina facilitat pots veure l'evolució de la despesa per habitant del teu municipi o del costat, o comparar-lo amb un altre que et sembla que hauria de ser similar. Veure si la despesa en un àmbit creix més o creix menys. L'endeutament. Tenir-ne la visualització en un mapa i fer-te una composició de lloc ràpida. Aquests són coses que no només ens valen, és que ens transformen dades molt complexes en una informació i un coneixement que és molt valuós.